Jordi Gili Ferrés, amb 60 anys d'edat, de formació secundària, ha treballat com a comercial de la indústria farmacèutica i sanitària. És l'únic cap de llista de les 5 formacions amb representació al consistori que es presenta per primer cop. Militant des de 1999, és membre del comitè executiu local i regidor des de 2007, així com portaveu del grup municipal de CiU des del passat mes de març. Al marge de la política ha estat vinculat a diverses entitats de la ciutat i n'és president d'honor d'alguna d'elles, com ara Amics del Prat, Amics de la Sardana i la Unió Filharmònica del Prat. La candidatura de Convergència i Unió aplega diverses persones no vinculades amb l'activitat política. En aquest sentit, Imma Llop, la número 2, és professional de la sanitat pública, o Maria Rosa González, que és administrativa i també la número 1 per Unió Democràtica. Com a número 4 trobem el president comarcal de les Joventuts Nacionalistes de Catalunya, Jordi Mas, que fins fa uns mesos també era president de Convergència al Prat. Tanca la llista Felip Neri-Gordi, el que havia estat el candidat alcaldable a les darreres eleccions. Afrontar la situació econòmica que viu la nostra ciutat, amb centenars de famílies a l'atur, serà una de les prioritats principals de la nostra candidatura de Convergència i Unió per a aquestes properes eleccions municipals. Per fer això, l'Ajuntament no té una vareta màgica per crear llocs de treball, però el que sí té són mecanismes per posar fàcil a les empreses que vulguin establir-se a la ciutat, que vulguin ampliar les seves instal·lacions i que, en definitiva, creïn llocs de treball. Si es creen llocs de treball, també el comerç de proximitat tindrà més possibilitats de poder tirar endavant. I si el comerç de proximitat tira endavant, el comerç cohesiona la ciutat. Fruit d'aquesta crisi que estem parlant, hi ha les necessitats de moltíssimes famílies, que voldrà dir que els serveis socials els haurem de potenciar moltíssim. I des de l'administració s'haurà de donar tot l'ajuda necessari a aquelles entitats de voluntariat que estan treballant en aquests camps i poder donar sortida a moltes de les dificultats que passen moltes famílies. Per un altre costat, entenem que cal fer una nova residència per persones grans i un nou centre de dia. L'altra qüestió és purament administrativa. Nosaltres creiem que s'ha d'aprimar l'estructura política-administrativa de l'Ajuntament, que hem de fer amb el nou ROM municipal, s'ha de potenciar la possibilitat de fer plens participatius, s'ha de buscar fórmules perquè en temes de vital importància per la ciutat es puguin fer consultes i, en definitiva, el que volem fer és que entri un aire nou a l'Ajuntament. Portem 32 anys d'un mateix color polític en el nostre equip de govern municipal. Cal un canvi i pensem que Convergència i Unió pot fer factible aquest canvi a les properes eleccions municipals.